desmuntant tòpics sobre l'aprenentatge d'una llengua. Quants cops hem sentit que aprendre un idioma és difícil, requereix sacrifici o disciplina? Oblideu-vos d'aquestes creences. Aprendre una llengua és adquirir nous coneixements i habilitats, obrir-se portes, créixer i realitzar-se personalment. Tot seguit us ho demostrem parlant d'uns quants tòpics i prejudicis que molts hem tingut sobre estudiar idiomes. M'agradaria molt practicar la llengua parlada, però cometo errors i penso que és millor si espero saber-ne més. I ara, no es pot començar a parlar bé una llengua sense haver-ho fet abans malament, oi? Has d'acceptar els errors com a part de l'aprenentatge i perdre la timidesa. Per tant, llança-t'hi. És que tinc molt d'accent i em fa vergonya. Poca gent té una pronúncia perfecta quan parla una llengua estrangera. I no ens hem d'avergonyir mai del nostre accent, perquè la vergonya és el principal obstacle per parlar bé. Però és recomanable treballar-lo. I com? Una bona manera és, senzillament, imitar. Per exemple, agafa un vídeo on parli un nadiu, reprodueix frases aïllades, fixa't bé en la pronúncia i l'entonació i repeteix-la uns quants cops. El secret és fer-ho sovint, només 2 o 3 minuts, però cada dia. Així doncs, et deixaràs influir pels tòpics? Què esperes per començar a aprendre una llengua? A la descripció que hi ha sota d'aquest vídeo hi trobaràs recursos per fer-ho de manera gratuïta. Els hem elaborat des de la Universitat de Barcelona.